I aquest al final és el resultat que tenim de la lliçó, de la melodia que hem creat. Fixeu-se que hem utilitzat figures simples, és a dir, negres en punt, corxeres de swing, negres, és a dir, blanques, molt senzilles. Hem utilitzat contradents, aquí n'hi ha un, aquí n'hi ha un altre, aquí n'hi ha un altre. Hem utilitzat anticipacions, sobretot al primer temps, una altra anticipació al primer temps. Hem utilitzat aquí una síncopa, una anticipació. Hem utilitzat també les lligadures, els accents, els puntets, i ara podem veure el resultat. Anem a escoltar a veure com sonaria amb el clarinet i l'acompanyament. Bé, aquest seria el resultat, tal com l'hem tocat. Això és només una aproximació d'una manera que podem treballar utilitzant només notes de l'acord. En veurem de noves, d'altres maneres de treballar.